Bé, som-hi. Vam acabar parlant dels tipus d'estrofes. Què era una estrofa? Un paràgraf, no pàrraf, un paràgraf d'un poema. D'acord? Com ens agrada classificar, que sempre ho heu dit, doncs classifiquem les estrofes segons el nombre de versos. Aquí n'hi ha 2 de versos, per tant, apariat. Recordeu? Parell, apariat. També es pot dir rodolins. D'acord? Que és el mateix. Tercet, si en té 3, evidentment, segon tiravall. I el quartet, evidentment, són 4, correcte? Però ja és més complicat, té alguna cosa més, d'acord? Quina cosa té? Doncs que si és d'art major, quan era art major? De 9 a 12, i ho posàvem, ho indicàvem amb lletra majúscula. I en canvi els d'art menor eren de 2 a 8 i posàvem minúscula. Ok? Molt bé. Aquí es posa minúscula perquè n'hi ha menys de 9. Quan són d'art major s'anomena quartet. Quan són d'art menor, quarteta. Si aquí contem, 1, 2, 3, 4, 5, 6. Per què? Fins aquí. Tornem a insistir. On és la tònica? A la E. Mullena. Mullena vol dir que està moll, que està xop, està mullat. Mullena. Per exemple, al matí, quan ens aixequem i anem a la terrassa o al balcó i veiem que hi ha com a mullat, la humitat, és mullena. Doncs si aquí és la tònica, paro aquí i conto. 1, 2, 3, 4, 5, 6. I a més, què és això? Què té d'especial aquest vers? Que no té cap contacte entre vocals. La paraula, no hi ha cap paraula que acabi en vocal i la següent comenci també en vocal. Per tant, perfecte. Poso el número aquí i sempre poso la primera lletra, la A. Per què minúscula? Perquè són 6. I segons això, de 2 a 8 és minúscula, no? Doncs com que és 6, minúscula. El següent, per cert, la rima és a partir de la vocal tònica fins al final. Atenció a això, es compta fins a la tònica i la rima és a partir de la vocal tònica fins al final. L'altre, am, gre, ga, ris, ma, rar, com que és monosíl·lab, fins al final. Compto. 1, 2, 3, 4, 5, 6. Tornem-hi, anem bé. Com és la rima aquí? A partir de la vocal art, rima amb N? No, per tant, salto la lletra i poso la següent, que és la B. Seguim. Com nus, recordeu que nosaltres és d'origen llatí, nos i vos va a banda i altres se fa, calculació. En plena. Per tant, fins a la E. I conto. 1, 2, 3, 4, 5, 6. Evidentment, si és vers model, ha de quadrar. Si no tenim un problema. Molt bé, la rima és a partir de la vocal tònica. Què tenim? N. Rima amb l'anterior? No. Amb la primera? Sí. Quina lletra tenia? A. Per tant, torno a posar A. Seguim. Les ribes de la mar. Com que és monosíl·lab fins al final. Conto. 1, 2, 3, 4, 5, 6. Sempre és igual. Si és que una vegada ho has entès, totes són iguals. Molt bé. La rima a partir de la vocal tònica. Estic repetint tota l'estona el mateix. Art, rima amb N, rima amb art, sí, per tant que tenia B, i poso B.
Està acabat això? No. Primera, tipus de versos. Com se diu sis en grec? Per tant, això ho poseu al costat. Versos hexasíl·labs. No oblideu que porta L geminada. D'acord? Molt bé. Ja tenim el número. Hexasíl·labs. Per tant, si és de 6, que em dic que era? Art menor. Art menor. Com és la rima? Per què consonant? Perquè rima tot. L'altra quina era? Àlex Calla? Assonant. I què rimava, Dani Calla? A la rima consonant rima tot. A la rima assonant, què rima només? Les vocals. Bé, val? Aquí rima tot, no? N, N, art, art. Per tant, és rima consonant. Encara no hem acabat. Ara el vers. L'estrofa. Quants versos té l'estrofa? Per tant, pot ser això o pot ser això. Però com que hem dit que l'art menor se'n diu quarteta i això és art menor, per tant, què tenim? Una quarteta, però encara no hem acabat. Quan estava una sí, una no, vam dir que era com una baula d'una cadena, recordeu? Per tant, cadena, quarteta, encadenada, perquè és femení. Ara sí hauríem acabat. Tot això ho heu de posar. I com ho sé? Mirant aquí. Això d'on surt? Això surt d'aquí. Això surt d'aquí també. Això surt d'aquí. Això surt dels versos. I encadenada surt d'aquí. Tot ho tenim aquí. L'únic que hem de és posar-ho per escrit. Digue'm, Nil. No t'hi he entès. Què és un hexàgon? Nil, quants costats té un... Fem-ho fàcil. Quants costats té un pentàgon? I un hexàgon? 6 què? Veus d'on surt? Era això la teva pregunta? Ok. Més preguntes, va? Farem 3, 4, 5, 6 exercicis. Però és que si ho enxampeu a la primera, serà sempre el mateix. No té cap història. Digue'm, Dani. És possible que sean tots els components? En aquest cas, t'ha tocat la loteria. Ja entenc jo que el de l'examen no. Nil. I si s'apareixien dos números, per exemple, 11 i 12, què significaria? Houston, we have a problem. Això ho posaries. Traduït. Nil, t'estàs equivocat. Podia ser, sí, quan són versos què? Lliures, o que et doni la gana. Vale? Però no te'n posaré l'examen. Jo com a molt te puc posar això, mira. I l'altre següent, dic un poc sencer, són tots iguals? Número? No, però l'estructura? Sí. Això és possible? Sí. Per què? Perquè té un ordre. Té una... Pots posar, doncs, normalment estan separats, per tant, què seria això? Un quartet. Vale? I podria posar, el primer quartet és de versos decasíl·labs, molt bé, i l'altre apariat seria versos hexasíl·labs. Ja està. Vale? Però explica-m'ho. Més preguntes? Bé, ara penseu una mica, sense no cal que ho digui ningú. A, B, A, B. Sí? Quina altra combinació falta? Començant per l'A. Va, estruqueu-vos el cervell. L'Egon? Sí, senyor. Ho veieu o no? L'estructura aquí què és? A, B, no? Com podríeu canviar l'ordre?
començar a parlar sempre. D'acord? I ara, deixa'm empurrar això. Raül, passa la pàgina. Aquí, vale? A veure, tornem-hi, els que no ho han entès. Si jo tinc abans això, si m'obliguen a començar a parlar, quina altra combinació puc fer? Tinc dues A's i dues B's. I una A ja la tinc posada. Si faig això, què puc posar ara? Si poso això serà el mateix, no? Vale? I si poso això, podria ser? Sí, clar, també és una altra combinació, però aquesta no està fet. La serien com a dos pareats. Vale? La combinació és la que ha dit el Déu. Vale? I com està això? Veieu? Ho veieu o no? Primera amb l'última, les dues del mig. Per tant, està creuada. Atenció, error que fan els meus alumnes des de la més tierna infància. Diuen, vale, aquesta és la creuada i l'altra què és? Ah, encreuada. No, creuada és això i això és encadenada. Una sí, una no. No confongueu. Sempre em passa, cada any s'inventen aquesta paraula. Encadenada, té forma de cadena. Creuada, està girada. Abans era AB i ara és, bueno, AB també, però en comptes d'AB és BA. Està girada, mireu. Mireu aquí, sisplau. AB, AB, és la mateixa seqüència, no? En canvi aquí què? Està girada, està creuada. I aquí la teniu. Si mirem la rima, fem-ho ràpid, què tinc aquí? It, en, it. Recordeu, a partir de la vocal, no la consonant, la vocal tònica. It, la, sempre. Profe, sempre poso A al principi, sí, la primera sempre és A. Sempre. Per què petita? Una, dues, tres, quatre, cinc, sis, set. Podria ser 7 o podria ser 8, no ho sé. Clar, és la primera, no ho sé. Anem a fer la segona. Fins aquí, vale? Igual que aquí. A veure, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, comptant això. 1, 2, 3, comptant això, 4, 5, 6, 7. Vale? Què tinc aquí? Una altra, no? A veure, aquí en tinc una altra. Veu? Aquí no n'hi ha cap de més model. Aquí te l'has de jugar. D'acord? Què em diu a mi l'experiència? Que això s'ajunta, no? Una, dues, tres, quatre, cinc, sis, set. Me la jugo. Podria ser totes de 8? Sí. Per què? Perquè si aquí ajunto o ho tallo, doncs sortiran 8. Aquí igual i aquí igual. És jugar-te-la. Tots sabem que aquestes coses s'ajunten gairebé al 100%. Vale? Però és jugar-te-la. De tota manera, tant si és 7 com és 8, què poso aquí? A minúscula, perquè és d'art menor. D'acord? Molt bé. Veieu com aquí no és A, B, A, B, sinó que el nit no rima amb cap dels dos del mig, sinó amb l'últim. Vale? Estan girats. Digue'm, Dan. Només el quartet. Digue'm. Per què s'ajuda? Vale. Això és la pàgina 2, que està en el vídeo primer, que quan una paraula acaba en vocal i comença en vocal, gairebé sempre s'ajunta. Val? Mira, aquí en tens una. Jo puc dir, mira, aquí n'hi ha 7 perquè junto això. Vale? Cada una ajunto una d'aquestes.
I tu em pots dir, i si no els ajunto? Oi que totes són de 8? Per tant, també estaria bé. Però sempre que vegis això, és molt estrany i fa que no s'ajunti. Perquè, llegeixo. Ho veus? O sigui, ja ho dius. És el que dèiem, no? No és correcte dir, tinc 15 anys. Què diem? Tinc 15 anys. I això es fa en totes les llengües. D'acord? Per tant, és molt probable que sigui cert. Com ho podríem confirmar? Que a la següent estrofa hi hagués un vers model que ens digués 7 o 8. Llavors ja arreglaríem l'altre. I si surt una de 8 aquí, què faig? I és vers model? Canvio tot. Els comodins, per què serveixen? Per ajudar. Però és obligatori fer-lo servir? No. I això són comodins. Seria aquest. Això seria una sinalefa perquè hi ha la I. Això una elisió perquè hi ha vocal neutre. Això seria sinalefa perquè és una U, encara que hi hagi una O, és desvetllo. I aquí tenim una elisió. Recordeu, elisió, AE, sinalefa i U. D'acord? Però aquí es dit I1 només hi ha la I, la U no. No, és I o U. Passa que dic O, U ja hi som. D'acord? Recordem. Elisió implica vocal neutre. Sinalefa, que abreviem amb la F, implica una I o una U. D'acord? Per tant, sinalefa, elisió, sinalefa perquè això és una U. Encara que sigui una O, es pronuncia U. Bé, almenys aquí a Tarragona, evidentment, a la Lleida. Per exemple, a Tortosa. Molt bé, per tant, tot és molt fàcil. 4 versos, quartet o quarteta, però cuidado que té, encadenat i creuat. Però és l'únic. A partir d'ara què? Quintet. I si és d'art menor, quinteta, com hem vist amb el tercet. Tira avall. Si és síntesis, puja aquí. Síntesis, sextet, però si és d'art menor, sexteta. Digue'm això. Llavors la que hem fet ara és una quarteta creuada. L'anterior, sí, correcte, molt bé. Profe, t'has saltat del sextet a l'octava, de 6 a 8. No m'he saltat. Hi ha tradicions i en català es veu que de 7 no té costum, no es fa gaire, o no es fa directament. Octava, també és molt estrany, perquè són tira avall, veieu, són molt llargs. D'acord? Una dècima, evidentment 10, fixeu-vos que diu aquí, en català no hi ha estrofa de 7 ni de 9 versos, no vol dir que no hi sigui, sinó que, a veure, algun dia un poeta s'aixeca i diu, com que no n'hi ha? Pues ara en faré jo. I ja està, és el creador, no? Per tant, fa el que vol. Molt bé, tira avall. Molt bé, ara el poema, hem vist el vers, que és la línia, hem vist l'estrofa, que és el paràgraf, i ara què queda? Tot. I tot què és? El poema. Però tranquils, que de poemes només treballarem el sonet. Tira una mica més amunt. O més avall, vaja, que de veure com es posa. Aquí, perfecte estava. A veure que sortir tot el... Pot sortir tot el poema? És que el ratolí va malament. Fes-ho amb les fletxes. No, més avall. Al revés. Que surti el poema sencer. Falta un tercet encara. Tira. Vale. Aquí. Tenim un poema. Tenim un esquet. Què és això? No, però què és? Una estrofa. Molt bé. Ok? I això? Un vers. Molt bé. Com és el sonet? Com és un sonet? 2 quartets, 2 quartetes, i 2 versets. Torno a repetir, un sonet és igual a 2 o 2 quartets més 2 tercets. Sempre. Sempre. Quan veieu aquesta estructura, us veieu, no? 4, 4, 3, 3 és un sonet. Ja està, no teniu que dir.
Com si fos mates. A veure, que algú li faci cas al Nil, pobret, que si no estarà tot el dia xiuant, preguntant. Un sonet són 2 quartets, 1, 2, 3, 4, 1, 2, 3, 4, i 2 tercets, 1, 2, 3, 1, 2, 3. Ok? I ja veurem com aquests 2 tercets tenen una relació entre ells. Ahí lo dejo, ¿vale? Ja en parlarem. Molt bé. A veure, això perquè... no sé si al final gravarà bé. Va. I què us he posat aquí? Ja sabeu que m'agrada també pautar molt, que això ho hauria de fer vosaltres, però ja ho tenim aquí. Són els passos a seguir. I són els que hem fet fins ara. Buscar el best model. I el Dani dia. Profe, i si no n'hi ha? Fet junts. Vale? Com abans no n'hi havia hagut d'improvisar. Vale? Molt bé. Si trobo un vers model, què és un vers model? No té dues vocals juntes. En cap moment. Ok? Si no té cap vocal junta, el que jo conto, si està ben comptat... Quantes vegades he dit que s'ha de comptar fins a la síl·laba tònica? Cada dia un munt. I què farà molta gent? Comptar fins al final. No, se compta fins on hi hagi la síl·laba tònica. Que la síl·laba tònica està al final, doncs compto fins al final. Però si no, no. Fins a la síl·laba tònica. Per tant, si a mi em surten 10, en un vers model ja sé que el poema tindrà 10. Comptar els versos, que és el que faig, allà, i dir-ne el nom. Si són de 7, com eren? Heptasíl·labs. Si són de 5, pentasíl·labs. Sí? Molt bé, és el que s'ha de dir aquí, el nom. Contactes vocàlics. Hem vist abans que hi havia, ho hem marcat així, no? Amb una ratlla baix, així. Hem dit, elisió, posa la E. Si a F, si hi ha la I o la U, es posa SF. Això ho teniu al primer vídeo. Podeu veure quan vulgueu. La sinièresi, que és que ajuntes una cosa que estava separada, i l'hiatus, separes una cosa que estava junta. És al revés. I s'ha de posar la inicial de cada un. Ho teniu aquí, fins i tot us poso la pàgina i tot on ho podeu trobar perquè els niños no se pierdan. Marcar la rima, és a dir, quina és la rima del primer vers? Això es pronuncia malastrucs. Quina és la rima? Ux. Doncs la marco. Cal marcar-la obligatòriament? No, però així te fas una idea, realment. I ja veus que... Això em sona, no? Que arriba la primera amb l'última. Molt bé. Pàgina 23 del quartet. Clar, és un quartet. Però el quartet que havíem de dir, a més, si era creuat o encadenat. Encadenat o creuat. Després, l'art, què és això? Art menor o art major? Pàgina 1, també. Això ho teniu al Moodle, Podeu imprimir, ho podeu tindre baixat. Ho veureu. Tipus d'estrofes. En aquest cas, què posaria? Què és això? Un quartet. Home, una quarteta no té pinta, no? Perquè aquí hi ha moltes síl·labes. D'acord? Però en el quartet que hem de posar, si és, ho hem dit una altra vegada, encadenat o creuat. I 7. Finalment, si jo tinc 2 quartets i 2 tercets, què tinc? Ok? Digue'm, Nil. Sí. Doni. Ja n'hi ha més, però només treballarem el sonet. Anyone else? No? Molt bé. Veieu el poema? Doncs, ala. Ala què vol dir? Que el feu. No, mira, faràs mentalment així...
Molt bé. Comencem? Digue'm. Excepte això d'aquí, perquè encara no hem arribat. Vale? Molt bé. Som-hi, que havia quedat una mica malament això. Va, que no tenim temps. Primera cosa important que he dit és que heu de separar les paraules. No podeu deixar l'espai entre una paraula i l'altra sense marcar, a no sigui que acabi en vocal i comenci en vocal. Per tant, vaig ràpid. I com que me les trucs, la tònica és aquesta, ho marco així perquè sé fins a on he de comptar. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. 10. Com que és 10, quina lletra poso? La A, sempre. Però quina mena d'A? Majúscula. I el primer puc fer directe ja, perquè sempre és A. Per què majúscula? Perquè és més gran de 8, és 9 o més. Seguim. Què tinc aquí? Acaba en vocal i comença en vocal a la següent. L'experiència ens diu que això deu anar junt. Per tant, la deixo. De moment, si veig que no em quadra amb la de dalt, doncs farem. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9. Fama! Fama o famà? Fama, per tant, fins aquí em quedo. I compto. Aquí hem dit que 1, en principi, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Em quadra amb la de dalt, que la de dalt és un vers model, perquè no hi ha cap paraula que acabi en vocal i comenci en vocal. Per tant, sí que sé que això va junt. I quan hi ha dues es, o dues as, o ae, què és? Elisió. Ho poso aquí, poso una e aquí sota. Molt bé, i ara la pregunta. La rima abans era ux, a partir de la vocal tònica. Aquí igual, a partir de vocal tònica, quina és la rima? Ama. Oi que no quadra? Per tant, la segona lletra de l'abecedari. Bé, seguim. Via, els ies se separen. Recordeu, els ies se separen. Aquí tinc una vocal A i una vocal E juntes. Quasi segur que van juntes. Molt bé, deixem-ho aquí. Oients, Raül, quan tens 3 vocals juntes, què faig? És a dir, la del mig on va? A la dreta. Ui, que difícil, no? Imagineu-vos que s'escrivís amb Y. Com ho separaríeu, això? Així, no? Mireu, igual. És com la Y de castellà de oyente. Perdó? Bueno, doncs és igual. El que sigui. Ja he de corregir, ja ho farem l'altre dia així. Aquí. Programa o programar? Programar existeix, però porta accent? No, per tant, fins aquí. 1, 2, 3, 4, de moment. 5, 6, 7, 8, 9, 10, quadre. 5, per tant, què poso aquí? Si és una A i una E, elisió. I aquí no poso res. Així és com se separa aquesta paraula. Els ies se separen. 3 vocals juntes, la del mig a la dreta. Segueixo. Quina és la rima? Ama. Amb quina rima? A la de dalt. Per tant, poso bé. Les dues mateixes. Ok? Molt bé. Llegir fragments. Veieu? Sempre entre paraula i paraula ratlla. A no ser que hi hagi vocal i vocal.
però no n'hi ha cap. Dels seus escrits feixucs. Per cert, no hi ha cap contacte vocàlic tampoc, no? No hi ha cap paraula que acabi en vocal i la següent comenci en vocal. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10 i encima en quadre. Estupendo. Quina és la rima? A partir de l'última vocal tònica. I em rima amb què? Amb la primera, per tant, poso A. D'acord? Molt bé. Vers model. Ja l'he localitzat i m'ha anat de conya. Comptar versos, ja ho hem fet. Dir-ne el nom. 10? Molt bé. Contactes vocàlics, ja ho hem fet, no? Ok. Mirar la rima. Quina rima és? Vale, però abans... Quieto, prou. Què és? Rimen, les que rimen entre si, rimen tot? Per tant, com se diu? Consonant. Vale? Molt bé. Ara sí. H. Hem posat mayúscula. Per què hem posat mayúscula? Perquè és H major, perquè és més de 8. De 9 a més. Molt bé. Què més? Estrofes. És un quartet en masculí. I a més, què és? És una sí i una no? Com una cadena? No, per tant és l'altra. Està creuada. Quartet creuat. Això m'espero al final. Perquè, clar, només ha fet un primer. D'acord? Sí? Doncs ara ja sabeu com se fa. Pel proper dia, l'EA7, dilunes. El que queda. Les 3 estrofes. A casa, sisplau. Ja veieu que això no és cap de l'altre món. Besos.